el matrimoni Arturo Elizalde i Carmen Viada van viure el que avui és el Centre Cívic Casa Elizalde des de 1895 fins al 1964. Els últims anys també va acollir part de les oficines de l'empresa familiar. Enginyer, format a París, Arturo va fundar una empresa de reparacions d'automòbils el 1909 amb els germans de la seva dona. El 1913 ja tenien un prototipus propi. Penseu que aquí a Barcelona la indústria de l'automoció va ser pionera a Espanya, hi havia marques molt potents, hi havia competència, hi havia agressivitat comercial, i un tema molt interessant és el de les carreres. Elizalde, durant bastants anys, és guanyador de moltes curses i competicions que s'organitzen aquí a Barcelona. Miguel Elizalde Viada va impulsar la Fundació Elizalde per homenatjar la indústria de l'automòbil en general. Avui custodia el fons documental de l'empresa familiar i el promou per a la investigació. L'empresa va fabricar diferents vehicles, també militars, i va ser rellevant la dedicació a la fabricació més tardana de motors d'aviació. Roberto Ors va entrar de jove per aprendre a soldar els motors de reacció. L'empresa estava tan inquieta pel fet de que l'aprenentatge funcionés. Per què? Perquè el que pretenien és fer uns bons operaris. Per fer uns bons operaris tenies que ensenyar. Aquesta especialització l'ha portat a treballar en refineries i oleoductes. Avui, ja retirat, es dedica a col·laborar amb la Fundació.